El grup valencià Qui Sap, una de les noves formacions pel que fa a música ska, sorgides recentment al País Valencià, ha visitat en dues ocasions la nostra comarca. La primera vegada va ser el dia 27 de juny en motiu de les barraques celebrades al Parc dels Capellans per la Festa Major de Sant Pere de la nostra ciutat. La segona, divendres passat a Vilaplana. En ambdues ocasions, el grup ens va presentar els temes del seu primer treball que es mouen dins els paràmetres del reggae i l'esca més accelerat. Aquest grup, però, ha anat ampliant la seva formació des dels seus inicis fins a consolidar els actuals membres. Varen començar primer 4 components, un d'ells ja no està, fa 3 anys i mig aproximadament. Després del temps entrarem a cantar El xic que ja estava jo, després del temps se va fer xir el teclat, els vents, el baix també va canviar, bueno, en fi, i ara ja estem ja fixes, no?, més o menys que som. Bé, els plantejaments del grup, però, no cal dir que són bàsicament divertir-se i disfrutar dels escenaris intentant professionalitzar-se cada vegada més. Pues al principi era passar-se bé, clar. Ja també. Fer música que t'agradarà i passar... Ara també, però també una miqueta més en sèrio. De fet, els Qui Sap, encara que de la distància des de l'Horta Valenciana és prou evident, estan començant a actuar pels escenaris del Principat, degut, segons ells mateixos, reconeixen el seu baix pressupost. Això no vol dir que hagin actuat poc, ja que compten amb més de 60 bolos a la seva esquena. Més de 60 concerts, hem tocat en bodes de plata, en bautizos, funerals, que va. Hem tocat en 1000 llocs, els concerts més importants que han tingut, Malària, en CMCD, no? Hem tocat per molts puestos. Dels més importants seguiren en Albacete, en Múrcia, perquè cantàvem en valencià i allí no en pipaven una. I això, però... Aquí en Barna. Sí, en Barna també tocaren farà poc en Escapa Ràpid, en la presentació, en la sala Garatge. Aleshores que res, hem fet molts concerts ja, que és un grup que, si no tots els caps de setmana, quasi tots, igual per lo que cobrem, no?, que com cobrem poc i tal, pues mos criden sempre. Estaguerem en Vilafranca al Penedès, en Obrim Pas i Cri de Lluita. També estaguerem en Barna, en companyia d'Escapa Ràpid, i esta la tercera vegada. Un dels fets que els ha obert més portes és sens dubte la bona acollida de la seva primera maqueta, l'Horta Ska, editada, al igual que el disc, per la companyia creada pels Obrim Pas, 45 Revolution Records. La primera maqueta la fèrem farà un anyet, en any i mig, i la gravàrem així en un estudi que era casero, per dir així, i ha sigut el primer treball que vam fer, estàvem molt contents, i fèrem unes 1.500 còpies, que s'han venut totes, bueno, totes, s'han quedat unes quantes poquetes, bé, 1.500. I res, pues, això va ser la primera cosa per donar-nos a conèixer, i a la gent pues, pareixia que li donava mogolló, i s'ha manejat prou, la gent ens coneix, per allà no anem, sempre hi ha gent. Hem estat en 45 revolucions, que estem, en junt d'Obrim Pas, i a veure si tirem la cosa avant, perquè som una cooperativa de grup que estem en Sant Ganxo, Obrim Pas, nosaltres, Terra Vermella és, i estem intentant a veure fer cosetes per donar-nos a conèixer i tindré així de grups que es mereixen per València i que canten la llengua. Aquest primer compacte mostra en 9 temes el so característic dels Qui Sap i critica i reivindica una societat lliure i igualitària. Hem fet un CD en 9 temes. Per això, que té 9 temes, això, perquè hem tingut un productor, que és el Saxo, que no ha vingut avui, que ha vingut de substitut, més o menys, no? I això, pues, ara estem a veure si la distribuïm per ahí, a veure com quedem i tot això. I, no sé. I això és el que estem sentint ara, vamos. I estem prou contents, sí, prou bé, l'hem gravat en Quart de Poblet, i això, pues, gravar el mateix estudi que Escapa Ràpid, això. I bé, no sé què més. Tot plegat una bona dosis catalítica per fer ballar tots els públics al ritme sincopat accelerat d'aquests valencians i esperem tornar a gaudir de les seves actuacions molt ben aviat. Res, de festeta, alegria, de dir 4 cosetes que pensem i de, sobretot, passar-se-ho bé, viatjar per el lloc, conèixer la gent, muntar festetes allà allà. Jo què sé, és el que... Vaya, se desahogue. Ahí. És el que a nosaltres molaria quan arribem a un concert, el que a nosaltres agradaria veure, pues això. Intentar donar-ho.